El 2022 s'han creat a Terrassa 46 places de policia municipal i fins a acabar el mandat se'n crearan 15 de noves, 61 places més en 2 anys. Aquestes són les dades que l'equip de govern ha donat per definitives en el ple d'aquest divendres arran d'una proposta de Ciutadans per augmentar el nombre de policies a la ciutat i dotar-los de pressupost per comprar més i millor material. Unes millores que en part ha acceptat l'equip de govern per estar ja previstes, però que no es traduiran en un augment desmesurat de la plantilla. Doncs 5 agents més potser és la diferència entre tenir 2 patrulles més voltant pels barris, no? Un cap de setmana, o 20 agents més és bàsicament més presència als carrers, més presència policial. Fer més promocions, com proposa aquesta proposta, sense garantir que una vegada finalitzada la formació ocupin la plaça Terrassa, no sempre és la millor garantia per augmentar o per pal·liar aquesta manca d'efectius. Cobrir les 46 places del 2022 i cobrir les 28 places del 2023, i amb això estem treballant. Llavors, el debat, jo crec que el debat no pot ser aquestes 5 places amunt o avall, perquè vostè sap que estem fent un esforç, que a més això també té un impacte pressupostari, però no només pressupostari, sinó té un impacte de gestió. Si són 15, si són 20, jo crec que en realitat el que Ciudadanos volia era el concepte de tot plegat. Sortir-se dels números i concretar en on estan tots els processos. Que una de les nostres apostes fermes és la seguretat. Però sí que hi ha darrere, doncs, al final, un esperit d'organització i de que hem de fer-ho amb responsabilitat, aquest creixement, però no és tan senzill com dir, vinga, va, doncs sí, 20 o 25, que és el que deia, si haguéssim fet 20, ens demanaríem 25. D'altra banda, el debat sobre la sostenibilitat de la pista de gel de Nadal ha arribat al ple. Els socialistes han proposat una pista de gel sintètic més ecològica i de despesa energètica més baixa. Una proposta que, tot i estar en sintonia amb la majoria dels grups, s'ha rebutjat per la impossibilitat d'implantar-la aquest mateix desembre amb la clàssica pista de cada any a mig muntar a la plaça Nova.